trobem avui per representar el 9è Festival de la Rumba i la Música Catalana d'aquí de Tossa. Estem contents que es va consolidar en aquesta proposta, també que el poble recolza i els empresaris també es recolzen. En aquesta edició hem intentat fer una cartelera, ja la veureu, adaptada a tots els públics i perquè tothom trobi algun grup que li agradi, alguna cançó que pugui ballar o alguna dels grups que hi ha que puguin disfrutar aquí a la platja junt amb nosaltres. Més o menys us diré la cartelera que tinc, l'explicaré. El divendres obre el festival Pelat i Pelut, que ja havien vingut, ja havien estat aquí a Tossa, que van fer molt bé, en Joan els coneix també. Després actuarà Rumba Senyora, la nova proposta que tenim del nostre veí en Joan Capdevila, junt amb el Litus. Ell està aquí i Pablo Novoa. Bueno, ara us explicarà ell, també ja donaré pas perquè ell us presenti exactament aquesta proposta nova de versions i també d'homenatge a Rumba 3 i cançons del Litus pròpies i de tot una mica, ara us explicarà ell també. Després tenim Habla de mi en presente, que és Tecno Rumba, és una proposta catalano-alemana, és la rumba més festiva, poder més gambarreta perquè té tecno i altres versions. I ja passem al dissabte. El dissabte tenim, en primer, obre el dissabte Agüita, que és un altre veí nostre, que ja l'any passat ens va ajudar aquí a la presentació també, que li vam agrair, i ens presentarà també amb el seu grup, i obriran a les 8:30, que és quan s'obre el festival. Després ve Roba Estesa, que és un grup femení. És un grup femení i feminista. És un grup reivindicatiu, que aquest any és la seva gira de comiat. Llavors creiem que era una bona proposta, no només per ser dones, que són l'únic grup que tenim femení, sinó també perquè és una proposta folk molt divertida, molt maca, i esperem que aquest comiat sigui un bon comiat aquí a Tossa, segur que s'emportaran un bon record. I per acabar el dissabte tenim els Pirates Rumversions. Els Pirates Rumversions, ja és el que diuen, són versions internacionals de sempre, en versió rumbera. Per acabar el dissabte, amb gent, un sector una mica més jove, que trobaran coses que li agradin més. En principi, això és divendres i dissabte. I el diumenge hem proposat, que ja ho vam fer l'any passat també, a la plaça de l'Església, el grup de Los Vecinos de Manuel. És un grup de Gràcia, en Joan també els coneix, i en Agüita també, que els agrada molt, per fer un bon vermut de diumenge i per tancar aquest festival de la millor manera, que convido a tothom que vingui a fer el vermut a la plaça de l'Església. Bé, a banda d'això, voldria agrair sobretot a totes les empreses de Tossa que ens recolzen i ens sponsoritzen aquest any, a l'Hotel Diana, com sempre, que ens rep aquí, ens deixa fer aquí la presentació, que estem molt agraïts, a Akbar, que també hi participa, a Superdive, que són una altra empresa que l'any passat també va ajudar i aquest any torna a participar, i aquest any nous estan el Blau de Blaus i el Taller, que també ens sponsoritzen i ens ajuden a que es faci realitat això, que és un festival dels pocs que hi ha a la Costa Brava de rumba. Aquest any crec que és el festival més rumbero que tenim i més tossenc. Per això te tinc aquí en ells dos. I que és a la sorra, a Marc, això és el que crec que més agrada. Tenim les dates, que és 6, 7 i 8 de juny. Hem adelantat una miqueta en comparació a l'any passat, però creiem que és una bona dada perquè estigui per iniciar el mes de juny en festa. Ja acabarem la festa major. I bé, agrair a les empreses, agrair a tots, convidar a tothom a venir, a ballar, a gaudir del festival i us esperem a tots que pugueu venir. Ara passo... No, dono veu primer a l'Agüita i després ens explicarà. Explico a l'Agüita, que us explicarà una mica el que faran el dissabte que obren ells. Bueno, buenos días a todos y estoy muy contento de presentar el disco que estamos cocinando. Y el año pasado, ya llevo tres temporadas haciendo el Festival de la Rumba Catalana como músico, acompañando a Alfonso de Tossa, gran rumbero de aquí de Tossa también, que lo conocéis todos. Y decir que Tossa para mí es mi pueblo. Yo empecé aquí en el año 77, 78. Empecé con Rumba 3, con Joan, en el año 78, y lo cual, gracias a él, y gracias a Alfonso, y gracias a todos los rumberos, al Flamenco Bar, y estoy aquí hoy. Y voy como cantante, ¿sabes? Hay que arriesgarse, ¿eh? Hay que arriesgarse. Y bueno, y agradecer a todos el tema que
que vamos a promocionar, que es La Primita, que va dedicado a Tossa de Mar. Y espero que lo paséis bien. Bueno, bon dia a tothom, senyores i senyors. És per mi un gran plaer el poder estar un any més amb tots vosaltres. Ella m'ha dit, foto un cable perquè jo no parlo gaire. I estic, doncs escolta, m'has deixat anonadado, perquè parles bé i has parlat molt i molt bé. Bueno, per mi és un gran plaer poder estar aquí i el que vull dir és que aquest any és una miqueta diferent a tot el que he anat fent fins ara, perquè com a Rumba 3, de moment el conjunt està parat degut a problemes personals. El meu germà va estar operat 2 vegades del cor amb el mateix any. Llavors, clar, indubtablement no hem pogut actuar com a Rumba 3 fins a l'any que ve, que si Déu vol farem l'acodiment ja definitiu a nivell de premsa, ràdio, televisió, tot el que són els mitjans, no? I ja feia temps que portava al cap de fer alguna cosa diferent amb uns altres artistes que ja havien parlat amb el Litus, que et semblava si podíem fer una cosa junt, i ell parlant amb el meu fill diu, ostres, jo penso que això podia ser alguna molt factible, i bueno, parlant van quedar d'acord i fer el que és el Litus, que ja sabeu que va estar molts anys aquí a Tossa, continua venint, és el cantant de la banda del Buenafuente, Pablo Novoa, que també és el director del Buenafuente, un gran músic, com a persona increïble, i músic increïble. I també està en Roger, que Roger és el tercer que també forma part de la banda de Buenafuente, i que entre ells 3 i jo, com a Joan Capdevila, exmembre, membre del grup Rumba 3, el que han fet és un grup que es diu Rumba Senyora. Per què Senyora? Home, hi ha 2 coses que són indubtables. Una és perquè tenim una de les cançons més maques, per dir d'alguna forma, és la cançó Senyora, però també és per la forma d'interpretar la rumba que nosaltres volem fer aquesta vegada. Volem fer una rumba més tranquil·la, o sigui, en marxa, però tranquil·la, sentats amb uns tamborets i diguéssim que n'hi hagi marxa, no? Però és la forma de presentar el que serà aquest nou grup. Crec que pot funcionar, ja han fet algunes proves, ja n'hi ha molta gent interessada en contractar-se, però clar, hi ha un petit problema aquí, que és que com això s'ha fet a última hora, tant el meu company Litus com en Pablo Novoa com en Roger, doncs tenien ja ells una sèrie de gales estipulades i que no poden deixar de fer-les per fer unes altres, no? Però la cosa s'està solucionant, està sortint molt de treball, a la gent el que han fet els hi ha agradat molt i jo espero que el dia 6, quan actuem aquí, el dia 6 de juny, crec que us agradarà perquè no solament farem cançons de Rumba 3 i del Litus, no? Sinó que farem cançons de diferents artistes, com poden ser Manolo, com pot ser Shakira, com pot ser... N'hi ha una sèrie de cantants o de grups al qual nosaltres farem cançons d'ells, però fetes al ritme de rumba, i crec que pot quedar molt maco i us pot agradar. Dir-vos això i recordar-vos que el Festival de Rumba de Tossa per mi és un gran plaer, perquè va ser la idea, com tots sabem, del meu fill. Un dia estant a SGAE a Barcelona se li va ocorrir, ostres, papa, diu, per què no fem això? De fer un elenco a nivell de rumba catalana aquí a Tossa de Mar i tal. Ja n'hi havia uns altres pobles que volien fer-ho i ell va dir, espereu un moment que vull consultar-ho primer amb l'Ajuntament, i si diuen que sí, perquè jo perquè la idea és meva, no? I jo vull agrair, com no, al meu fill això, perquè ell va ser l'iniciador del que és la rumba aquí a Tossa de Mar i que tots els ajuntaments que han estat que han estat venint i que han canviat d'ajuntament, diguéssim, han anat fent el que és la rumba catalana i cada vegada va creixent, que això m'omple de molta alegria. Dir-vos que moltes gràcies, espero que disfruteu tots aquests dies que ha dit la meva amiga. Suposo que la cosa, segur que quedarà... I bon dia, i després prendrem alguna coseta perquè se'ls passi els nervis. Gràcies. Bé, més o menys jo crec que està tot dit, ha quedat molt clar i espero que tothom que ho vegi, tant els que sou aquí com els que es vegin a través de TV Tossa, els hi hagi entrat moltes ganes de venir. Segur, amb el que heu explicat tots dos, segur que sí. I res, visca la rumba i visca Tossa. Volia dir també que Pablo Novoa era un dels membres de Golpes Bajos, i no solament membre, sinó que també era autor de moltes de les cançons de Golpes Bajos.
També era productor d'un gran grup, va fer diverses produccions, director també amb el Buenafuente de diferents obres de teatre, i volia dir-ho això. I també sobre Roger, que era el primer guitarra del Petitet, que és el que va fer el famós concert del Teatre del Liceu, i el Petitet era el primer guitarra, diguéssim, en Roger, el primer guitarra d'en Petitet. I volia explicar-ho perquè al parlar abans no havia acabat de concretar totes aquestes coses. Llavors, de fet, serem Litus, Pablo Novoa i Roger i un servidor. Res, dir-vos això i que em sento molt content i orgullós d'estar una altra vegada més amb tots vosaltres a Tossa de Mar, amb el festival aquest tan maco que és el Festival de la Rumba Catalana aquí a Tossa. Una abraçada molt gran. Visca la rumba, visca Tossa de Mar. Andaré por todo el mundo buscando un nuevo amor, y cuando mire sus ojos vea verdad en su corazón. Ya me cansé de aguantar los golpes que me da la vida, ya me cansé de tanta falsedad, envidias y mentiras. Ya me cansé de aguantar y poner la otra mejilla. Aprender a caminar con paso firme por la vida, nunca darle la espalda a quien no lo merecía. Aprender a caminar con paso firme por la vida, nunca darle la espalda a quien no lo merecía. La vida da muchas vueltas, no puedes imaginar. El día menos pensado, tus puertas se cerrarán. Te lo dice un amigo que conoció la soledad, que la vida es muy bonita, la salud y la libertad. Aprender a caminar con paso firme por la vida, nunca darle la espalda